Obrim amb hoquei parlant del substitut de David Arellano a la porteria del Club Patí Vilanova. Tot i que ens han portat de cap, crec que tenim imatges, no? No ha estat fàcil, ja que només agafem vídeos de YouTube, però al final l'hem trobat dins un recopilatori de les millors no sé què, ara no me'n recordo. En tot cas, ell surt en el vídeo. Estiguin atents. Espero que aquest no sigui el vídeo que ha vist la direcció tècnica per fitxar-lo, o que la directiva no hagi mal entès les paraules dels tècnics quan parlaven de fitxar algú que repartís joc. El que no sé si han vist és que Lluís Gil, el nom del nou fitxatge, no pot jugar fins a l'11 de novembre per la sanció de 2 anys que li va caure per les imatges que hem vist. Ara bé, trobo fantàstica aquesta predisposició a ajudar algú a tenir una segona oportunitat. Cadascú mostra la solidaritat com vol. Mentre el Barça porta UNICEF a la samarreta, el Patí fitxa porters que fa 2 anys que no juguen. I ara parlem del Club de Futbol Vilanova i el seu entorn, per primera vegada tractat en un programa com Cuarto Milenio. Aquest és un avanç en primícia per visionaris. No es hablar de oídas, no es hablar de otras psicofonías, es que por fin nuestro equipo, aunque ya ha ocurrido en alguna otra ocasión, ha obtenido grabaciones de origen incierto, grabaciones que quiero que escuchen, grabaciones que quiero que sientan. La investigación comienza ya. És que no conec aquesta gent, ho sento molt. Porto aquí 2 dies i tampoc sé qui organitzar. Sé que jo cedeixo l'espai i res més. Bé, vull parlar de les relacions que hauria de tindre, o que pensem que són les adequades entre la Fundació el futbol base de la ciutat, pròpiament en aquest acte, amb el Club de Futbol Vilanova. Però bueno, una mica, diguéssim, per conèixer una mica l'estat general a nivell, diguéssim, de públic, de gent del carrer, de soci i d'aficionat, tal com això. La proposta a títol particular, doncs, bueno, vull dir una mica que tot allò que s'ha promès es pugui fer realitat i que no sigui això una aparença o un matrimoni de conveniència, com més o menys ha sigut fins ara, i que realment, a més, la gent que està molt reticent o és molt escèptica, hi acabi de creure. Aviam, de Catalunya segur que no, i del Vilanova penso que tampoc, però bueno, estic començant a cantar. No, bueno, ser president o vicepresident o el que sigui, ficant-nos allà dintre ja està, és el que interessa. Algun Ibrahimovic, algun d'aquests jugadors que descartaria el Barça, descartaria el Madrid, com Guti, Ibrahimovic, Chiquirinski, Lep, algun d'aquests i ja està. Sí, tot presidit per l'Eduard, però sí, tothom junt i ja està, i a liar-la, que és el que interessa a Vilanova. Que no sap on s'ha ficat. Jo no soc qui per dir que Eduard Calàbria sigui president de Vilanova, però m'agradaria que el president de Vilanova fos una persona que el que digués, el que digo, i que no anessin amb mitges tintes. Amb mitges tintes jo no ho considero, tenen d'anar o tintes senceres o darrere tintes. Nosaltres veiem l'esport així. Au, va, fins la setmana vinent.